Després d'un dia força calorós, era el moment de seure i sopar entre veïns i familiars. I és que les festes de barri són el moment ideal per a retrobar-se amb veïns que el dia a dia no ens permeten veure gaire i també per a gaudir de l'estiu que tot just ha començat. Per iniciar la festa del barri de l'Estalvi es va fer un sopar popular a base de torrades i embotit. En un costat de la plaça, els membres de l'organització preparaven a marxes forçades les torrades pel centenar de veïns que es trobaven a la plaça Joan Alsina. Tom Jones i Carlos Baute són alguns dels artistes que es van sentir. Músiques de tota mena per a una nit de festa major de barri. La nit ens donava imatges tan curioses com aquestes. Nens ballant al costat de gent gran, cançons mogudes i amb balls ben peculiars per a ser ballats entre els grans. Durant la nit també vam poder trobar un dels incondicionals de la Festa Major de Cardedeu, en Ramon, un cardedeuenc que no es perd cap festa i que ara els petits també intenten imitar i arribar a portar el seu ritme. La cançó Colgando en tus manos de Carlos Baute va despertar la passió dels nens i nenes, que com si a la discoteca estiguessin ens van meravellar amb els seus balls. Així com aquest nen que, tot i ser petit, ja utilitzava els seus propis mètodes de seducció per impressionar els que es trobaven a la plaça. La nit seguia i ho feia de la música de David Swing, un músic que amb orga i micro feia moure tot el barri.